un dia especial per a Hero, la seva cor d'honor. Avui hem sigut presentar oficialment per, com a futura reina i dames del 2018, i la veritat que hi ha que donar una volta més l'enhorabona a la penya Grillats per aquest magnífic acte, per la coreografia, per la música, per la il·luminació, per l'escenari i sobretot per veure pujar a unes xiques molt guapes que van a representar a la dona nusiera com som Hero i la seva cor d'honor. Per l'altre costat també hi ha que donar les gràcies també, per supost, a tot un any de feina que han estat fent, representant a la dona nusiera, la reina 2017, Àngela i la seva cor d'honor. La veritat que ha sigut un acte molt bonic, molt emblemàtic. Avui hem vist una volta més com l'Auditori de les Nits estava completament ple, més de 2.000 persones disfrutant d'aquest acte. Aquest acte que és el segon acte oficial de festes. La setmana que ve tindré la coronació i per tant el que esperem és que cada volta l'ambient de festes poquet a poquet vagi inundant els carrers, ocupant els carrers, ocupant els locals, perquè crec que ara comença el contrarre de veritat. Avui un dia especial per a Hero i la seva cor d'honor en aquesta presentació i esperem pues que la culminació sigui el pròxim dissabte en la coronació. La veritat que desitgem de tot cor, en part de nom de la corporació i del poble de la Nusia, que el dissabte que ve, i a l'igual que avui ha estat la plaça plena, pues també la gent respolga i els veïns responguen i disfrutem d'una gran coronació que estic segur que la penya Grillats ens tenen preparat moltes sorpreses. Sí, és un poc trista perquè ja deixa de ser reina, ja comença la meva despedida, però també contenta per veure a Hero, que també és... entra i passar per la passarel·la imposa molt, aunque ja és el segon any que passe, però imposa, imposa. Esta experiència és una que jo volia complir des de ben xicoteta amb la meva germana, que vaig ser la seva acompanyant fa 9 anys amb aquesta mateixa penya, que són de veritat molt bones persones. I sols desitjar que vingueu a la coronació, vos ho passeu bé i que pugueu gaudir una miqueta com jo.